Plaça de Vins. Aquesta plaça tancada, quadrada, va ser l'antic claustre d'un convent de frares de l'ordre de Sant Agustí, edificat en el segle XIV. El convent va passar a les mans del municipi 4 segles més tard i el recinte va ser convertit en mercat i també en habitatges per a la població. Un arc gòtic en els accessos porticats a la plaça des del carrer Sant Tomàs és l'únic vestigi que queda de l'antic convent. La concorreguda plaça de Vins conserva la seva estructura original del claustre conventual. Avui en dia s'ha convertit en un punt de partida excel·lent per a fer un recorregut gastronòmic pels bars més tradicionals, on es pot degustar el millor i més sorprenent de l'herència culinària local, com la singular pericana, els bolets, les espardenyes, pot ser acompanyades pel cafè licor local, i una infinitat de propostes més que són una apetitosa i variada alternativa a un menjar convencional. Però si el que preferís és taula i estovalles, els restaurants i cases de menjar de la ciutat ofereixen exemples sabrosos de la gastronomia autòctona, com els pimentons farcits d'arròs, l'olleta, la borreta o el deliciós arròs al forn.